L'Ajuntament de Roses obre per segon any consecutiu una línia de subvencions dirigida a professionals del sector agrari per a la instal·lació i manteniment de pastors elèctrics i malla elèctrica. L'objectiu és la prevenció de danys de cultius provocats pels porcs senglars i altres ungulats com els cabirols, cada vegada més presents al municipi. El termini per sol·licitar i justificar la subvenció és de l'1 de juny al 31 de juliol. I l'import màxim per beneficiari serà de 1.000 euros. L'activitat agrícola a Roses ha estat basada tradicionalment en el cultiu de l'olivera i de la vinya, conreus que des de mitjans del segle XX s'han anat abandonant, deixant pas a l'expansió urbanística i al matollar. Tot i això, es mantenen encara un bon nombre de finques agrícoles, treballades per professionals del sector, i que sovint pateixen les incursions d'ungulats, especialment senglar i cabirol, que baixen de la muntanya cercant un aliment nutritiu i fàcil d'aconseguir. Els danys que provoquen aquests animals poden suposar la pèrdua d'un 30 i un 40% de la collita de vinya en algunes parcel·les de roses, posant en greu risc la viabilitat econòmica de l'activitat agrícola. A conseqüència d'aquest fet i com a suport als professionals que protegeixen els seus cultius, l'Ajuntament de Roses convoca per segon any consecutiu subvencions per a la protecció de l'activitat agrària.